Bon dia. El govern ultima la declaració del màxim nivell d'alerta sanitària a Mallorca. L'entrada de l'illa en el nivell 4 es podria fer efectiva demà mateix. Segons ha pogut saber IB3 Notícies, els tècnics de salut estan fent feina aquest cap de setmana en les mesures concretes que s'establiran a partir d'ara. El grau més alt de risc preveu la prohibició de reunions en espais tancats i el tancament dels interiors de l'hostaleria, però no es descarta endurir encara més aquestes restriccions. Això després de l'ascens imparable dels contagis en els darrers 10 dies a Mallorca. Segons les dades oficials publicades avui, des d'ahir s'han produït 20 ingressos hospitalaris més per Covid-19 a l'illa. Els casos actius a tot l'arxipèlag superen per primera vegada els 5.000. I mentrestant, a Menorca ja es preparen per a l'enduriment de les restriccions a partir de dimarts. Els residents a l'illa han rebut amb resignació la decisió del govern d'incrementar el nivell d'alerta sanitària a 3. I satisfacció a Eivissa per la davallada al nivell 2 de risc sanitari. Els restauradors han acollit la mesura encantats de poder ampliar la cabuda en interiors. El nou nivell entrarà en vigor dimarts. Tot d'una ampliarem aquesta informació i primera jornada de proves massives a Muro i Lloseta. Les coes de veïnats per fer-se la prova s'han mantingut a Muro durant tot el matí. Fins a la 1:30 s'han practicat 645 proves. 3 n'han resultat positives. Més positius s'han detectat fins ara a Lloseta. De les 640 proves que s'han fet durant el matí, 9 han donat positiu. També s'hi han vist coes durant el matí. La pandèmia ha duplicat i fins i tot triplicat la demanda d'ajudes d'algunes ONG. Entitats socials de les illes es preparen ja per a un hivern que serà especialment dur. A Càritas a Eivissa han hagut d'ampliar horaris per poder fer front a l'allau de peticions. Treballadors en ERTO denuncien que fa mesos que no cobren la prestació. Alguns asseguren que el darrer pagament el varen rebre el mes de setembre. Treballadors del Servei Públic de Treball Estatal admeten retards d'un mes i els atribueixen a la sobrecàrrega de feina i la manca de personal. Bé, costa creure, però la imatge que ara vos mostrarem avui és notícia. I és notícia perquè feia 9 mesos que no la veiem. La sala Apolo de Barcelona ha tornat a celebrar un concert amb gent dreta, ballant i sense distància de seguretat. Ha estat possible gràcies a un assaig clínic. 500 persones hi han pogut participar. Després vos ho contem en detall.